Bon dia. Són les 7:15 del matí, així fa una calda de frites i això és el carrer. Això és el carrer on tinc l'hotel. Per aquell que ve per allà a l'esquerra és Don Pío. Allà està. Allò de Roseta d'ella, pues filmaré l'hotel. Això és el carrer on està Amusec. Amusec està allà on està l'arbre aquell verd, enfront mateix. Llavors la filmaré. I així és on desdejune tots els dies. Mi amigo Pío. ¿Desayunaste? No, te estoy esperando. Estoy grabándote para mis amigos. Estoy grabando el sitio. Me encanta. A ver dónde vas a venir a vivir después. Aquí es donde me voy a establecer yo. Me encanta este sitio. ¿Qué pasó? ¿Llevas el móvil desconectado? Se te descargó. Te voy a descargar una escopeta. Bueno, así está los pudines, el gran pudding y eso del mismo, no sé, los picos. Alucinant. Estan anant... Veus els carromatos? Jo crec que Bartolo tenia un, va fer el de les motos, no? Així van, la gent es du la gent als nanos al col·le, te mous així, se fa una calda ara a les 7:15 que al·lucines. Bé, talla ja.